L'accessibilitat és cosa de tots. Quan som joves i àgils no tenim cap problema. Però què passa quan tenim un accident o una discapacitat? O portem el nostre fill amb cotxet? O ens hem fet grans? El 40% de la població està dins d'aquests col·lectius. Quan formem part d'algun d'aquests col·lectius, ja no podem viure la vida escollida de forma autònoma. Tenim un problema i necessitem una solució. La solució es diu accessibilitat. Però què vol dir accessibilitat? L'accessibilitat és la condició que han de complir els entorns, processos, béns, productes i serveis, així com els objectes o instruments, eines i dispositius, per ser comprensibles, utilitzables i practicables per totes les persones en condicions de seguretat i comoditat i de la forma més autònoma i natural possible. L'accessibilitat ens beneficia a tots. Una bona accessibilitat és aquella que existeix però passa desapercebuda. Desapercebuda, però no desconeguda, de cap manera. Així, el 2004 va néixer una entitat sense ànim de lucre, la Fundació Sales, amb la missió de promoure la investigació, la difusió, la sensibilització i l'aplicació de l'accessibilitat i l'adaptabilitat dels habitatges i el seu entorn, per tal d'afavorir l'autonomia de totes les persones. Tenim uns objectius: fomentar la investigació en l'accessibilitat i l'adaptabilitat dels habitatges i el seu entorn, difondre els resultats de la investigació, promoure la idea que tots som capacitats per unes coses i discapacitats per a unes altres, explicar que l'accessibilitat ens beneficia a tots, fomentar la inserció social de les persones discapacitades. I per complir aquests objectius, tenim un pla. Formació, sensibilització, aplicació i certificació. I ara et toca a tu formar part del pla. Des de l'any 2006, la Fundació Sales convoca els Premis Accés Batxillerat. Tots junts hem de promoure l'interès per l'accessibilitat i la igualtat, així com facilitar i donar suport a la tasca de sensibilització. Busca al teu voltant, busca dins teu i trobaràs situacions sobre les quals val la pena aprofundir. Tria la que et motivi més i busca informació, analitza-la, posa-la en comú amb el teu tutor i comença a treballar. Fes un treball de recerca sobre accessibilitat i o discapacitats i presenta-la als Premis Accés Batxillerat. Si el teu treball guanya els Premis Accés Batxillerat, tu, el teu tutor i el teu institut guanyareu 3.000, 2.000 o 1.000 euros. Consulta les bases dels premis a la nostra web www.fundaciosales.org o al nostre blog www.accessibilitat.org. Tots junts ho farem possible. Tots junts ho farem accessible.